Bona tarda a tots i a totes. L'objecte d'aquesta sessió és presentar aquest primer curs de formació i desenvolupament per a assistents clínics. Per fer aquesta presentació ens hem reunit aquí els representants de les institucions implicades en aquest projecte de formació i al final de tot els directors del curs, en aquest cas jo mateix, Albert Ledesma i Esther Álvarez, els explicarem d'una forma sumària els continguts i com serà aquest desenvolupament. En primer lloc, disculpar la presència de la senyora Sara Manjón. Estava previst, representant del CatSalut, estava previst que compartís aquesta presentació amb la senyora Ana González, però per motius personals hem d'excusar la seva presència i la substitueix la senyora Ana González, que és gerent de professionals del CatSalut, llicenciada en Psicologia per la Universitat Autònoma de Barcelona, amb estudis doctorals en Psicologia Social de la Universitat Autònoma de Barcelona i professora del Màster de Direcció en Recursos Humans de l'IDEC de la UPF. Ella ens introduirà el projecte del CatSalut per configurar aquesta figura d'administratiu assistent clínic. Endavant, Anna. Moltes gràcies per la presentació i moltes gràcies també per haver-nos convidat a compartir el nostre punt de vista sobre aquest rol que pensem que és no només molt important, sinó que és un rol que serà molt estratègic dins de tot un procés de canvi i de futur del que seria tot el sistema i que ha d'ajudar a garantir la sostenibilitat justament del sistema. Volia compartir amb vosaltres unes diapos que no són crítiques, però que en tot cas ens poden donar una idea de que des del CatSalut estem preocupats justament i tenim el focus posat en aquest rol que de moment li estem dient el rol de l'administratiu assistent clínic. Llavors, dins d'aquest rol, la primera de les coses que hem fet és anar a mirar fora. Llavors, quan hem anat a mirar fora, ens hem adonat que tant a nivell global com a nivell europeu tenim problemes que són molt compartits i que són els mateixos problemes que estem visquent nosaltres. Si ens hi fixem, per exemple, a nivell europeu, doncs processos com l'envelliment, l'increment de la prevalència de les afeccions cròniques i de la multimorbilitat, l'increment també d'aquest èmfasi que tenim en l'estil de vida sa i la prevenció, són aspectes que són molt compartits per part de tot. L'increment de la demanda, les pressions sobre la càrrega de treball, les dificultats a l'hora d'anar a buscar professionals concrets, professionals assistencials, les limitacions pressupostàries. Això va més enllà d'Europa, o sigui, això ens ho estem trobant arreu del món. Aleshores, amb tota aquesta realitat i amb totes aquestes dificultats, veiem que un percentatge molt important del temps assistencials, tant dels metges com de les metgesses, de les infermeres, s'està invertint en rols o en tasques administratives que a priori no tenen valor clínic, amb la qual cosa això pot impactar tant amb els nivells de satisfacció dels propis rols assistencials com als nivells de satisfacció, jo diria, dels propis administratius, que diuen, ostres, jo podria aportar molt més valor i no el puc aportar perquè altra gent està aportant la feina que potser jo podria fer d'una manera diferent. I això és el peix que es mossega la cua, perquè d'altra banda estem dient, ostres, és que ens falten, tenim una mancança molt important i a futur la continuarem tenint de professionals assistencials. Total, això ho faig com a preàmbul per arribar a la conclusió que ens calen canvis en el model actual per tal de poder aconseguir la combinació òptima entre els professionals. O sigui, fan falta tots els professionals, cadascú aportant el seu valor. El clínic, el valor clínic, l'administratiu, el valor administratiu i una bona combinació de tots on l'aspecte col·laboratiu sigui crític. A més, aquests professionals hauran de tenir les habilitats adequades i hauran d'estar prestant els serveis en els llocs més adequats i tot això amb un important nivell de col·laboració entre ells. A fi de què? Doncs a fi de dos aspectes molt bàsics. El primer, fer sostenible el sistema i, en segon lloc, poder respondre millor a les necessitats del pacient i dels pacients.
La desburocratització del sistema també és una cosa amb la qual tots volem posar-hi èmfasi i el CatSalut també. De fet, ja s'han llançat diferents instruccions que ja posàvem de relleu que hem de tenir una important preocupació i una gran ocupació a l'hora de desburocratitzar el que és tot el sistema. I a l'hora de desburocratitzar saltem ara perquè voldria que ens poséssim tots el rol del pacient. Què és el que veu, què és el que viu el pacient? Quina és la seva experiència quan passa per l'atenció? Doncs aquest pacient, d'entrada, entra a la recepció i es troba amb uns professionals administratius que amb un somriure l'atenen i l'adrecen cap a on hagi d'anar. Aquest cap a on hagi d'anar segurament acabarà amb que aquest pacient visitarà a uns altres professionals, que en aquest cas ja seran professionals assistencials, segones cares que veurà. I un cop l'hagi tractat aquest professional o aquests professionals assistencials, anirà a veure la tercera cara i aquesta tercera cara serà la del professional que estarà al back office i que aleshores li programarà o li farà les tasques que hagi de fer, el derivarà, etc. A vegades el pacient marxarà amb tot resolt, a vegades el pacient encara haurà d'esperar a que li enviïn una carta, un SMS, algun tipus de comunicació amb quines són les properes passes. Des del punt de vista d'experiència del pacient, us he demanat que ens poséssim tots a l'experiència del pacient, home, és millorable. Fixeu-vos que des que he entrat fins que he sortit he vist moltes cares. Llavors, alguns dels elements, si només pensem en el punt de vista de la desburocratització, doncs podríem passar per el que primer ens ve al cap a tots, i és que, i per què no fem servir una tecnologia molt més automatitzada que faciliti que tot això vagi d'una manera més fluida. I així, si només ens fixem en l'eficiència, en el nivell de resolució, segurament tindria un impacte rellevant. Però, tanto perquè l'automatització de la tecnologia, nosaltres pensem que no és tot. Som d'una cultura molt de pell, molt llatina, si nosaltres volem. I en aquesta cultura tan de pell i tan llatina, el tracte humà impacta en la seguretat i en la qualitat que percebim per part del pacient. Aleshores, automatització vale, però fins a cert punt. Encara necessitem una cara amable que ens condueixi al llarg de tot l'itinerari del pacient i que ajudi a millorar l'experiència del pacient. I aquest rol comença a prendre molta rellevància, ja que algunes de les tasques administratives i d'atenció que són realitzades per professionals assistencials tenim clar que podrien ser assumides i amb una qualitat excel·lent per part del rol d'administratiu assistent clínic. I aquí tenim diferents experiències. Ara el doctor del Castillo ens explicarà una experiència molt maca que és la que s'ha viscut a Sant Joan de Déu. I arreu del món també hi ha moltes experiències amb aquest rol. També és veritat que en cada geografia aquest rol s'entén d'una manera diferent. I el sistema sanitari català el volem entendre com el gestor administratiu de les persones ateses a l'àmbit ambulatori. És a dir, la persona que hagi de donar servei, no servei al clínic, ha de donar servei al pacient i als cuidadors i a les persones que estiguin al voltant d'aquesta persona. Amb la qual cosa ha de ser un rol que ajudi a millorar l'experiència del pacient, ja no haurà de passar per diferents cares, sinó que haurà de passar, que serà la persona de referència d'aquest pacient, haurà de millorar el rati de resolució, perquè moltes de les tasques administratives pensem que, segons els estudis dels quals disposem, un 50% de les tasques que hi ha a tot el procés assistencial són administratives. Llavors, evidentment, si aquesta persona, aquest rol, assumeix part d'aquestes tasques, es millorarà el rati de resolució i, per tant, es desburocratitzarà gran part del sistema. A més, ha d'impactar en positiu a la satisfacció dels professionals assistencials, que ara mateix estan fent un tipus de tasques que potser no formen part del seu bagatge ni de la seva motivació, que són tasques més administratives, i alhora també suposaran un apoderament del propi administratiu, un apoderament, un creixement
Per tant, impactarà positivament, o la intenció és que impacti positivament, a la satisfacció de l'administratiu per un increment de la seva empleabilitat. Aquest rol serà una figura clau i serà una figura molt important i molt rellevant des que el pacient entra a la consulta i anava a dir fins que surt, però és que anirà més enllà del que surt. És a dir, serà la persona que farà la recepció del pacient, després passarà a ser visitat pels rols assistencials, evidentment, però quan surti serà la persona que una altra vegada tindrà de referència i que programarà, que recomanarà, que lliurarà, que derivarà i tindrà un rol molt important amb tot el seguiment d'aquest pacient. I això sí que serà un element crític. El pacient que a partir d'allà sortia, se'n anava a casa i que era el propietari una mica el que feia, desfeia, trucava, s'apuntava. Ara aquest rol tindrà un tarannà molt proactiu en el seguiment d'aquest pacient. Pedra angular, i no m'enrotllo més, perquè totes les experiències que hem vist arreu del món, una de les coses que ens fan pensar i amb les que nosaltres estem molt d'acord, en que perquè aquest rol funcioni molt bé, a part d'haver d'adaptar la normativa perquè tingui possibilitats de fer més coses, a part d'haver d'adaptar també el que serien els elements informàtics perquè pugui també tenir més agilitat, a part d'haver d'adaptar procediments, una de les pedres angulars és la formació que se'n pugui fer d'aquest rol. O sigui que des del nostre punt de vista, des de part del CatSalut, us volem felicitar per estar cursant, estar encetant aquesta formació, ja que no serà únicament l'èxit d'aquest rol dependrà en gran mesura de la formació que pugui tenir les persones que comencin a fer-ho. En aquest sentit, nosaltres estem treballant també en pro de la formació, no només de les persones noves que s'integraran en un futur en el sistema, sinó de les persones que ja tenim dins del sistema i que d'alguna manera han de tenir possibilitats d'acreditar la seva experiència en aquest rol a futur. I no m'enrotllo més, dono pas al doctor Ledesma. Moltes gràcies per la presentació. Jo crec que ha quedat ben situat. I ara us explicarem les tres institucions que en el marc o l'aixopluc d'aquest projecte global que presenta el CatSalut ens vam prendre la iniciativa de construir conjuntament una formació que estés alineada amb el projecte del CatSalut. I una de les tres institucions és la que representa el doctor Manuel del Castillo, a l'Hospital Infantil de Sant Joan de Déu de Barcelona. És el seu director general, és metge especialista en medicina familiar i comunitària, màster en gestió d'empresa pública per ESADE. Va començar amb la gestió a Palma de Mallorca com a gerent d'atenció primària el 88, director provincial d'Insalut de Balears, etc. Tot un seguit d'experiència, acúmul d'experiència en aquest àmbit de la gestió. I ells, per iniciativa pròpia, segons m'han explicat, van creure que aquesta figura la podien desenvolupar en el seu hospital o començar a desenvolupar-la, i el que farà en aquesta presentació és explicar, no detalladament, sinó de forma genèrica, què hem fet en l'hospital per introduir aquesta figura d'assistent clínic. Endavant, doctor Castillo. Molt bé, moltes gràcies, Albert. Bé, jo seré molt breu. Bàsicament, el que intentaré és explicar-vos què hem fet nosaltres en aquest any, perquè això va començar en el nostre hospital al gener del 2020, però és una idea que ve una mica més enrere, d'un projecte que havíem definit ja des de feia temps i que ens posaven com a nom o com a paraigües el tema de no rols. No rols perquè no només estem pensant en l'assistent clínic, sinó també que estem pensant en l'assistent quirúrgic, en les infermeres de pràctica avançada, etc. No estem inventant res, és la primera cosa que he de dir, això no és un invent. Això és, primer, copiar el que fan fora i, segon, recuperar coses que ja havíem fet. O sigui que, en el fons, estem reinventant la roda, perquè això no és una novetat. Però que no sigui una novetat no vol dir que no sigui molt rellevant, molt important. Perquè jo crec que realment pot ser molt, molt rellevant per al sistema recuperar aquestes figures que havien existit i que existeixen en altres països i que aquí havien desaparegut per algun motiu.
Llavors, la primera cosa és aquesta, o sigui, no estem inventant res, estem posant sentit comú i recuperant coses que ja havíem posat en marxa. Nosaltres vam començar, com dic, el 2020, al gener, ara fa un any, molt poc temps, i per tant podem compartir algunes idees, tampoc no podem pontificar molt, perquè un any no és molt temps d'experiència. Sí que és veritat que no només, tal com us deia, hem pensat en l'assistent clínic, sinó també en l'assistent quirúrgic o la infermera de pràctica avançada, que ja estan també en altres hospitals, lògicament. Nosaltres, quan vam començar al gener 2020, hem començat amb 4 assistents clínics, si m'equivoco, com està aquí l'Ester Álvarez, que és la que porta el projecte, em corregirà. I sí que us podem dir, no tant el que fan, perquè jo crec que això ho explicarà millor l'Ester, sinó sobretot com ha anat. O sigui, nosaltres el que podem dir són unes quantes coses. Primer, això ha generat moltíssima satisfacció. Hem fet una enquesta en aquest any que estem treballant i l'enquesta la tinc aquí davant. Hi ha índexs de satisfacció del 9,5 en la figura, del 9,4 en l'ajuda a les peticions de programació, el 9,2 en la petició de proves, etc. O sigui, realment la satisfacció és molt alta, tant per als professionals que desenvolupen aquesta labor, aquests 4 professionals, com per part dels professionals amb els que col·laboren, que en aquest cas són sobretot metges, que també podrien col·laborar en infermeria. Bàsicament, ja ho han dit abans, què és el que fan? Sobretot, tota una sèrie de tasques d'atenció directa al pacient que no són de contingut clínic, sinó que són de contingut més administratiu, d'acollida, de fer peticions, etc. I jo crec que són realment molt rellevants per lo que és el flux de l'assistència. Llavors, per tant, primera cosa que diem és alta satisfacció. Segona cosa, en què coses diríem nosaltres que hem millorat? S'ha millorat en temes de cohesió de tot l'equip assistencial, això sí que ho tenim constatat. També s'ha millorat en els processos, perquè realment es fan les coses allà on es tenen que fer, i, òbviament, en optimització dels temps. Això, per tant, jo crec que realment els resultats preliminars, ja dic que és només un any que tenim, són molt satisfactoris i està tothom molt satisfet. Crec que, al final, no hem de perdre de vista quin és l'objectiu d'això. I l'objectiu és doble. Per una banda, és un objectiu de millora de la productivitat o de l'eficiència, fent que cadascú faci allò per lo que està més capacitat i ha de dedicar més temps. Els clínics que facin de clínics, els assistents o els assistents clínics que facin totes les feines aquestes de tasques d'atenció al pacient, de labors administratives, etc. Per tant, és un tema, diguem, d'eficiència o de productivitat. Però hi ha un altre tema molt important, que és l'objectiu de creixement professional. Aquest és un dels claus. Nosaltres, quan vam plantejar el projecte de nous rols, sempre vam utilitzar una frase que jo vaig sentir quan estava uns mesos als Estats Units en l'any 2019 i molta gent parlava d'aquesta idea de go to the top, ir al tope, anar al tope de la teva capacitació, de la teva llicència. En lloc de mirar cap a baix, de que ningú em tregui cap de les meves competències, és mirar cap a dalt. És dir, escolta, com puc créixer? Com pot créixer el metge, com pot créixer l'infermera, com pot créixer l'assistent clínic, etc. Per tant, aquest és el segon objectiu. No només un tema de productivitat, sinó és un tema de creixement professional, de que realment tothom pugui arribar a desenvolupar les seves capacitats al màxim. I això jo penso que és molt, molt rellevant. I llavors, la clau de l'èxit d'aquest projecte, en el nostre cas o en altres que es puguin posar en marxa els propers anys, jo penso que hi ha 3 o 4 coses que tindríem que reflexionar. Primer, definir molt bé quins són els rols, perquè és difícil encertar si no t'expliquen bé què has de fer. Per tant, i això jo penso que l'Ester i tota la gent en la nostra organització ha fet molt bé aquesta idea de definir molt bé quin és el rol que ha de desenvolupar. I no és el mateix en una consulta d'oncologia, una consulta de trauma, o no és el mateix en un hospital pediàtric, potser que en un hospital d'adults o el que sigui. Per tant, primera cosa és això. Segon, fer una formació adequada, perquè realment són nous rols, noves activitats que has de fer. I, per tant, en aquest sentit, aquest curs jo penso que pot ser de molta utilitat, perquè la gent estigui formada. Tercera cosa important, que representi un creixement per tothom. No hem de pensar que això és una cosa d'algo que no volen fer els metges, que ho faci un altre. No, no, és que això ha de representar un creixement per tots els col·lectius. Pels metges, perquè se centraran més en el que aporta valor per a ells i pel pacient. Per les infermeres, per mateix. I pels assistents clínics, perquè poden créixer en aquesta tasca d'interrelació directa
als pacients que estan realment molt satisfets perquè realment li poden dedicar un temps de molta qualitat. I per últim, el quart element, jo penso que és molt important, és avaluar i corregir les coses que trobem que no van bé. Perquè estem començant un camí i no vol dir que tot el que estem fent ho encertem a la primera i segurament algunes coses les tindrem que corregir. Per tant, jo això no vull dir res més. Resumeixo. Hem començat fa un any, tenim poca experiència, no estem inventant res, estem recuperant coses que ja s'havien fet, però de moment estem molt satisfets, tots els que estem fent el seguiment d'aquest projecte estem molt satisfets, tant els professionals que fan aquesta tasca com els professionals mèdics o d'infermeria que també col·laboren. Per tant, estem satisfets, creiem que és molt important fer un procés de formació i de fer una molt bona definició de rols perquè les coses vagin bé i no creure que en això ja el projecte està acabat. El que estem és començant i el que hem de fer és anar avançant i corregint les coses que no acaben de funcionar. I per tant, jo us animo que feu aquest curs. No sé quants de vosaltres esteu connectats perquè no ho veig, però imagino que estareu uns quants connectats. Us animo, òbviament, a que feu el curs amb la màxima dedicació perquè crec que s'obre un camí molt interessant de creixement professional per tots els col·lectius que podran fer aquesta tasca d'assistent clínic que jo penso que és interessant per als professionals, pels pacients i, en definitiva, pel sistema. I ja encara. Crec que no m'he passat de temps. Ho has fet perfecte. Moltes gràcies, doctor Castillo. La següent institució que ha participat de forma col·laborativa amb les altres dues en gestar aquest projecte de formació és UCF, Unió Consorci Formació. I en representació de la mateixa hi ha la senyora Roser Fernández, que també és presidenta del Consell d'Administració d'UCF, directora general de la Unió Catalana d'Hospitals. Ella és llicenciada en Ciències Econòmiques i Empresarials per la Universitat de Barcelona. Va iniciar la seva tasca professional a l'ICS i ha desenvolupat diferents tasques tècniques i directives al Servei Català de la Salut, entre les que destaca cap de gabinet de direcció, cap de la divisió econòmica i financera, gerent de planificació econòmica de l'àrea de recursos i directores d'estratègia i anàlisi econòmica de la regió sanitària de Barcelona. Va ser també secretari general del Departament de Salut, gerent de l'Hospital de Neurorehabilitació, Institut Guttmann, i ara des de la seva posició ens explicarà la importància que pot tenir aquesta figura d'assistent clínic en l'entorn de les organitzacions, tant en representació d'Unió Consorci i Formació com de la pròpia Unió Catalana d'Hospitals, que representa moltes institucions sanitàries. Endavant, Roser. Bé, primer de tots, agrair poder compartir i participar en aquesta iniciativa col·laborativa que plega l'interès de sistema, l'interès de les organitzacions i l'interès dels professionals. I és un exemple de com la formació s'adapta a donar resposta a aquestes noves necessitats. Com a Unió, a finals d'aquest mes, el dia 29, presentarem l'aterratge del projecte Més Futur, que és el projecte que pretén acompanyar a les organitzacions per avançar-se als canvis transformacionals. I un d'aquests canvis transformacionals és l'aparició i adequació de rols professionals i precisament ja surt aquest rol de l'assistent clínic. Però avui estic fonamentalment aquí com a UCF. UCF és un dels partners d'aquest projecte, no tant en la formació del perfil professional en concret que contempla aquest curs, sinó en l'orientació cap a itineraris ad hoc als centres per acompanyar la implementació efectiva d'aquesta nova figura. Els professionals s'han de formar, però les organitzacions hem de liderar l'adequació de processos i l'organització del treball perquè això pugui ser una realitat. Precisament aquesta figura de l'assistent clínic forma part del conjunt de canvis transformacionals per fer efectiu allò que en parlem tant d'un model d'atenció centrat en la persona. Si aterrem aquest concepte d'un model d'atenció centrat en la persona, el que veiem és que no només hem de tenir cura de la malaltia, sinó que hem de prevenir-la, obrir-nos a la comunitat, cuidar i acompanyar els pacients i les famílies. Vol dir garantir la continuïtat assistencial d'internament, domicili i comunitària. Vol dir que hem d'incloure l'enfocament biopsicosocial, l'experiència del pacient. Tots aquests objectius d'un model d'atenció centrat en la persona requereixen canvis molt importants en l'organització del treball a dintre de les organitzacions. El primer és reconèixer nous rols professionals que aborden les diferents dimensions d'aquesta atenció holística a la persona.
El segon element és, en aquesta adequació i redistribució i aparició de nous rols professionals, fer prevaldre l'aportació de valor diferencial de cadascun d'aquests rols. L'altre és el treball interdisciplinar, que és molt diferent del multidisciplinar. No es tracta d'anar col·locant disciplines i perfils i rols dintre de l'organització, sinó treballar en equip des d'aquesta visió transversal. És a dir, fer un enfocament col·laboratiu del pla terapèutic i, per tant, passar de l'empoderament individual dels rols, un empoderament individual, corporatiu o professional dels rols, a un empoderament col·laboratiu i aprofitar, evidentment, els nous models d'atenció i la nova tecnologia per a fer-ho possible. Per tant, és en aquest context de canvis organitzatius per adaptar-nos al model d'atenció centrat en el pacient que s'inclou també de manera important en l'optimització del valor dels rols professionals al de l'assistent clínic. Com deia el doctor Manuel del Castillo, no es tracta de crear una figura només perquè ens falten metges o infermeres i passar-los allò que no volen, no? Sinó de posar en valor aquesta aportació diferencial en l'equip de treball, integrar-los en aquest canvi transformacional i incloure'ls també en aquest procés de creixement professional. Segurament el primer pas per canviar la realitat, més enllà de la teoria o de la formació, serà la confiança que generi en la seva aplicació pràctica en les organitzacions. Per això aquesta redistribució de rols i de competències, incloent aquesta nova figura, és important que estigui protocolaritzada dintre de les organitzacions, estigui avaluada i que es faci a partir de la pròpia participació activa i d'aquesta visió interdisciplinar del conjunt de professionals. Que la protocol·lització i distribució de rols i l'avaluació de la seva aportació es faci dintre de les organitzacions i pels propis equips de treball. I a partir d'aquí, a partir d'aquesta confiança que generi aquest canvi transformacional de treball col·laboratiu, és quan podrem apretar a l'adequació formal dels rols professionals i de les competències a nivell normatiu. En tot cas, canvis com aquest i d'altres que s'han de fer en l'organització del treball requereixen de marcs d'organització de treball molt flexibles dintre de les organitzacions, però també requereixen de generositat corporativa i requereixen de formació. I per això celebrem molt aquesta iniciativa. El programa que es presenta contempla totes les dimensions: el coneixement del sistema de salut i les organitzacions, les àrees de gestió i experiència del pacient, el tema de competències clíniques, digitals i de tractament de dades, els aspectes ètics i de comunicació entre professionals i en pacients i famílies i habilitats claus en el treball. Aquest contingut formatiu permet integrar plenament aquesta figura de l'assistent clínica en la dinàmica de l'equip interdisciplinar. I com a UCF el que sí que farem és sumar, impulsant perquè aquest nou rol professional sigui una realitat a les organitzacions a través de la formació en el conjunt de l'equip i no només en el rol individual. Per tant, en aquest sentit ens hi comprometem no només en l'àmbit de formació, sinó també en l'àmbit d'acompanyar les organitzacions per fer efectius els canvis necessaris perquè aquest rol tingui un paper efectiu. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Roser. I a continuació, en representació de la tercera institució que ha col·laborat amb el disseny del curs, l'Institut de Formació Mèdica i Lideratge, és una entitat de formació que està governada pels 4 col·legis de metges. Tenim entre nosaltres el doctor Jaume Pedrós i Selma. No caldria presentar-lo, el coneix tothom, especialment en aquest últim any, on ha jugat un paper molt important per fer front a la pandèmia de la Covid. Ell és especialista en medicina familiar, medicina del treball i màster en gerontologia. És metge d'empresa al Futbol Club Barcelona. Exerceix com a geriatra. És cofundador de la Joventut Nacionalista Catalana de Convergència Democràtica de Catalunya, diputat per Convergència Democràtica al Parlament de Catalunya de l'any 89 a l'any 95, impulsor del programa d'atenció integral al metge malalt de la Fundació Galatea, dedicada a cuidar de la salut de molts professionals sanitaris, no tan sols metges,
medalla Josep Toret al Mèrit Sanitari el 2016 i Creu de Sant Jordi el 2017. I ell ens explicarà des de la visió dels 4 col·legis de metges i d'aquest col·lectiu tan important de 40.000 professionals com veu aquesta figura i la importància que té aquesta figura, que pot tenir aquesta figura en el sistema sanitari. Endavant. Doctor Pedrós, al micro, que no se l'escolta. Perdó. Moltíssimes gràcies, Albert, per la presentació. Roser, el senyor González, el doctor Ledesma, doctor Castillo, no em deixo ningú, no em deixo ningú. Si hi ha algú ja ho recuperaré i si no que m'excusi. Benvinguts a tots, perdona, la senyora Álvarez també i la senyora Romero. Moltíssimes gràcies per estar aquí avui presents. Jo no us explicaré coses que ja han dit les persones que m'han precedit la importància d'aquest curs, però sí que us volia explicar com em sento jo com a representant dels metges pel fet que estiguem aquí unes institucions molt diferents impulsant una iniciativa com aquesta, no? Una iniciativa que, com deia el doctor Castillo, que no és nova, però en realitat és com si ho fos, perquè sí, existia, però és reinventada. No ens hem inventat no ens hem reinventat res, però de fet sí, apareix com una cosa nova i, curiosament, és persones i institucions diferents que veiem clar una oportunitat d'impulsar una formació específica i pretenem que sigui excel·lent. És obvi que no faríem una cosa per fer una cosa com aquesta, que li donem tanta importància, que fos una formació que no tingués no només qualitat, sinó que no fos diferencial de la que podíem trobar en qualsevol altre lloc del carrer. Perquè és obvi que hi ha moltes ofertes als àmbits administratius, escoles de formació, escoles professionals, hi ha de molts tipus, però nosaltres hem volgut, d'una manera singular, d'una manera especial, que la primera iniciativa d'aquestes característiques fos ajuntant organitzacions diferents. Un hospital del prestigi Sant Joan de Déu, la patronal Unió Catalana d'Hospitals, que abarca la majoria d'hospitals concertats, la pròpia administració sanitària, que és la que ha de vetllar o ha de garantir aquesta qualitat assistencial, i els metges què fan aquí? I què tenen a veure aquí els metges? Doncs bé, els metges estem saludant aquesta iniciativa amb molta satisfacció. Jo us volia dir 2 o 3 coses perquè ja us han donat molts missatges, però vull que tinc clar dues coses. Primer, no us espanteu per aquesta presentació, que és una mica típica, perquè les presentacions dels cursos no acostumen a parlar tanta gent de tantes institucions, però és que en realitat estem molt contents. Estem molt contents, us ho puc dir perquè jo, per exemple, a nivell personal, de la idea de fer aquest curs, amb el doctor Castillo fa més d'1 any que en parlàvem, que seria com un somni. És un somni fet realitat. I aquest somni fet realitat, d'alguna manera, fixa't-hi, ens ho ha donat, ens ho ha possibilitat el Covid, la pandèmia del Covid. La pandèmia del Covid ha tingut aspectes o cares fosques, però també ha tingut cares o ha tingut aspectes positius. I un dels aspectes positius ha sigut que ens ha pogut ensenyar, no només a nosaltres, sinó a moltíssima gent, als pacients, als ciutadans, als polítics, als gestors, quines són les mancances que tenia el sistema sanitari, la sanitat del nostre país, i quines oportunitats podem tenir per tenir un sistema sanitari més fort, de més qualitat, que faci la seva funció fonamental, que és atendre les persones i atendre-les bé. I avui sabem que per fer-ho d'aquesta manera bé, en qualitat, com deia
la senyora Fernández, Roser Fernández, necessitem treballar en equip, saber treballar en equip. No tots podem fer de tot. I, de fet, nosaltres encara hi ha una vella història de pensar, per exemple, que els metges podem fer de tot. Cada vegada la realitat és que els metges a vegades haurien d'aprendre a saber fer més coses, o almenys haurien de conèixer com és la feina dels altres. Però sigui com sigui, el sistema sanitari, sobretot a l'àmbit de l'atenció primària, que és on esteu ja treballant alguns de vosaltres, és un sistema que necessita molts braços. Fixeu-vos, quan a vegades surten els mitjans de comunicació o la televisió i parlen l'atenció primària, i la gent s'imagina, l'atenció primària s'imagina amb metges i infermeres. Bé, doncs això està canviant, i això amb aquest curs és el reflexe que això està canviant. Parlar d'atenció primària no només serà parlar de metges i infermeres, serà parlar de fisioterapeutes, serà parlar de psicòlegs i serà parlar d'assistents clínics, d'aquests administratius que, a diferència que no poden ser exactament els mateixos administratius que treballarien en una empresa metal·lúrgica o una empresa amb una papereria o és igual, o l'administració. Necessiten que tinguin una formació diferent, perquè el que nosaltres fem a l'atenció primària als hospitals és tractar persones, però no només persones, sinó persones, els seus problemes i els seus entorns. Jo, que fa molts anys que exerceixo la professió de metge, jo sempre li dic al personal administratiu que treballa amb mi, vosaltres sou el braç d'extensió del que jo puc fer, del que puc fer i de la meva imatge. Si vosaltres sou persones pròximes, empàtiques i resolutives, la capacitat resolutiva, la imatge de l'equip i la imatge inclús meva es multiplica per 10. I això ho hem vist. Part dels problemes que té l'atenció primària, que s'han vist molt amb la Covid, és la necessitat d'enfortir aquells aspectes que els metges i les infermeres no són bons, no estem preparats i estem formats per fer-ho, però que són imprescindibles. No us penseu que això és una càrrega de treball quan la gent diu per desburocratitzar. Escolta, sembla que la burocràcia sigui una cosa lletja. No, la burocràcia feta per un metge és una cosa lletja, però la burocràcia s'ha de fer perquè els equips han de funcionar. I després perquè estem en un moment de la història en la qual el maneig de les dades, la digitalització, la comprensió de com entren i surten aquestes dades, sense perdre la comunicació personal amb les persones, sense que això comporti la deshumanització, al contrari, vol dir la proximitat. Vol dir que moltes de les qualitats que es demana que tingui un bon metge o una bona infermera també les ha de tenir aquest assistent clínic. És a dir, un assistent clínic que no sigui empàtic, un assistent clínic que no sigui capaç de posar-se a la pell dels altres, que no es faci pròxim als pacients, que no sigui capaç de treballar en equip, no pot ser un bon assistent clínic. I, per tant, vosaltres rebreu una formació tècnica, però després també heu de rebre, però l'heu de tenir, perquè si no la teniu ja no cal que us ha d'agradar el tracte amb les persones, us ha d'agradar, heu de tenir vocació de servei i enfortir-la i de poder ser resolutius. Perquè tot això que feu no és només per millorar vosaltres i progressar, que també, sinó que és també perquè totes aquestes persones que venen a un centre sanitari, que vol dir que tenen problemes de salut, gaudeixin d'una atenció d'alta qualitat. I aquest és el repte que tenen els països més moderns, més avançats del món. Alguns ja ens porten avantatge. De fet, el Manuel del Castillo, quan ho expressava, és perquè ja havia vist aquestes experiències. I ara tenim una oportunitat boníssima, per tant, sí que us demano que tingueu una mica de comprensió i de paciència si veieu que hi ha algunes coses que us puguin desconcertar. Sou la primera promoció del primer curs que es fa d'aquestes característiques al nostre país. I que nosaltres tenim voluntat que això sigui, que això es generalitzi, que arribi a molta més gent i que això prestigi, que vosaltres us sentiu
orgullosos i contents del que pugueu aprendre. Per tant, no us estigueu de preguntar tot allò que necessiteu preguntar, perquè aquí ningú ha nascut ensenyat. En aquest curs hi haurà coses que nosaltres ni mateixos tampoc sabrem com anar-les afrontant i segur que nosaltres anirem aprenent com s'han d'anar resolent, perquè, insisteixo, al final això és un compromís d'equip. Vosaltres treballareu i esteu treballant amb metges, esteu treballant amb infermeres, esteu treballant amb auxiliars, esteu treballant amb psicòlegs, i tot això és el que s'ha d'enfortir. És aquest treball en equip. És aquesta part que en aquell moment no està ben resolta. Si una cosa no està ben resolta a l'atenció primària, és precisament aquest camp que vosaltres ja esteu en aquest moment cobrint, molts de vosaltres, però que s'haurà de cobrir. Ja acabo. Però em sembla que ho he dit. Jo dic que no tingueu por. No tingueu por. El que estem fent és fantàstic. Jo em sentiria molt orgullós. De fet, me'n sento com a president d'una de les institucions promotores i vosaltres, això, ara ja sé el que volia lligar. I per això heu d'entendre que, malgrat que és un curs dirigit per administratius, està dirigit a persones que no sou metges ni sou professionals sanitaris, per nosaltres els metges és fonamental la vostra existència, que tingueu aquesta bona formació, que sigueu persones de gran qualitat humana i tècnica, que puguem treballar en equip, per nosaltres és fonamental. Ens hi juguem molt i, per tant, com us ho podia dir, per nosaltres aquest curs és una de les ninetes i cireretes de la nostra institució. Per tant, escolteu, a la vostra disposició, us desitjo molta sort, no us desanimeu, el futur aquest diu mai com ara, mai un curs com aquest representa que el futur serà dels que el facin, perquè el futur ens està cridant a que per atendre millor els pacients, ja no la Covid, perquè la Covid passarà, però per atendre els pacients millor que tindrem ara, que tindrem cada cop més persones grans amb malalties cròniques que necessiten una atenció especial, el cos d'assistents sanitaris esdevé fonamental i transcendental. Per tant, moltíssimes gràcies. Gràcies a les institucions que formen part d'aquest projecte compartit i amb tantes complicitats. Gràcies a tots els que esteu al capdavant del curs, Albert, una vegada més, a tots, Esther. Gràcies i endavant. Moltes gràcies, doctor Padrós. I ara, a continuació, els dos codirectors del curs, l'Esther Álvarez Matessans. L'Esther és infermera, cap de missions i responsable del CISCO, de l'Hospital Infantil de Sant Joan de Déu. És diplomada en infermeria, postgrau en cures intensives, postgrau en gestió hospitalària de la pràctica directiva, mestratge en direcció d'institucions sanitàries de la Universitat Autònoma de Barcelona. Va treballar a l'Hospital de Sant Pau, a urgències i a cures intensives. Amb ella vaig compartir 2 anys d'infermeria treballant al servei d'urgències i, per tant, va ser un plaer. Això era l'any 73, imagineu-vos. Ens hem tornat a retrobar amb un projecte i la veritat és que ha estat molt eficient i molt eficaç haver-nos compartit la feina i haver fet aquest curs en aquest temps. També va ser APD a l'Alt Penedès, va estar a l'Hospital de l'Esperança posant en marxa la unitat de cures intensives i va ser cap de missions i programació, cap de processos ambulatoris de l'IMAS i direcció de missions de l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. Per tant, té una trajectòria en aquest àmbit i un coneixement molt profund. Jo soc Albert Ledesma, soc metge de família, treballo al CAP El Remei i també estic liderant el projecte de l'IDMIL en el Col·legi Oficial de Metges de Barcelona i, per tant, tant l'Esther com jo estem a la vostra disposició per qualsevol cosa que necessiteu. Com insinuava el doctor Padrós, sou d'alguna manera conillet d'Índia perquè és la primera edició d'aquest curs i jo crec que amb el que us podem aportar a vosaltres i amb el que vosaltres creieu que falta o que hem de modificar serà molt útil per anar configurant l'oferta formativa final. Llavors, entre l'Esther i jo us intentarem explicar com és el curs, ja teniu una certa informació.
Jo ara quan ho pensava estava llegint la descripció que fem amb la presentació del curs i crec que és prou encertat. Jo que vaig començar l'atenció primària a l'any 85, doncs vam introduir aquestes primeres figures d'auxiliars i professionals, auxiliars administratius i professionals no sanitaris que tenien un rol en aquell moment molt simple, de donar hora quasi bé, i al llarg dels anys heu estat capaços, tots els que heu exercit aquesta feina, d'anar adquirint per mèrit propi un rol i unes funcions que anys enrere o les duien a terme els metges o les infermeres o no existien o quedaven per donar-los resposta. Ara estem en un entorn en què hi ha una manca de professionals mèdics i d'infermeria i també en un entorn en què estan introduint-se en el procés assistencial altres professionals sanitaris, enginyers, i crec que és el moment oportú d'oferir una formació transversal i específica per vosaltres per reconèixer el vostre rol i la importància i el paper que esteu jugant en el sistema sanitari. Amb aquesta voluntat i amb l'experiència que tenim tots els que ho hem fet, hi ha hagut altres institucions, l'Institut Català de la Salut, la Fundació Privada Hospital de Granollers, el Consorci Sanitari de Terrassa, l'EAP Sardenya i altres institucions que han aportat professionals amb experiència per crear aquest programa i la remodelació o l'ampliació del programa o l'evolució que tingui, doncs també tenim la intenció de fer-la de forma compartida. I, per tant, pretenem amb aquest programa formatiu, en el marc d'aquest projecte global del CatSalut, afavorir que vosaltres esdevingueu assistents clínics i pugueu iniciar o continuar una trajectòria professional que us ajudi a adquirir noves habilitats i nous coneixements i assumir tasques més complexes i a generar noves oportunitats de desenvolupament professional. Creiem que aquest col·lectiu en el que formeu part té un potencial molt important per millorar, aportar millores significatives a les organitzacions, al propi sistema sanitari i, en definitiva, a les persones del nostre país, de Catalunya, a les que atenem. I nosaltres ho hem fet amb molta il·lusió i creient realment en el projecte, que és molt important i que segurament d'aquí uns anys molts de vosaltres recordareu que va ser un abans i un després. La metodologia del curs és un curs semipresencial de 110 hores, 90 hores de formació durant 18 setmanes, amb una dedicació més o menys de 5 hores setmanes, i després hi ha 20 hores de pràctiques presencials externes i tutoritzades. I el curs combina un material autoformatiu online que podeu anar treballant amb continguts multimèdia i activitats d'autoavaluació per anar avançant amb aquesta formació al vostre propi ritme. Després hi haurà una docència directa telepresencial, com estem fent ara, que no és una formació en si mateix, sinó una presentació, però després serà formació síncrona, docent-alumnes, indicada perquè els alumnes puguin resoldre dubtes amb l'expert i treballar casos pràctics o participar en dinàmiques de treball grupal. Formació pràctica amb aules de simulació, especialment relacionat amb la comunicació entre vosaltres i les persones que teneu, dirigit amb això, especialment per habilitats comunicatives. I pràctiques externes individuals i tutoritzades en què aprendreu les tècniques més comunes que es fan servir en els centres sanitaris. I a partir d'aquí li deixo a l'Ester que segueixi amb els continguts del curs i amb el que cregui oportú explicar del procés de formació que hem desenvolupat. Gràcies, doctor Ledesma. I m'has fet pensar en que quasi has desvelat la nostra edat, la qual sempre és problemàtic, això, en públic. Bé, quan has recordat que jo era infermera d'intensius i després vaig ser cap d'admissions, va fer pensar que no només cuidem les infermeres, també tot el personal administratiu que està en una entitat cuida i d'una manera molt important. I això va ser una cosa que vaig aprendre en diferents espais que vaig estar treballant. Pel que fa a les pràctiques que nosaltres hem proposat, com ja sabeu, en el programa té 20 hores, estem repartits entre 4 o 5 hores en una setmana, és a dir, que realment les pràctiques entenem que són curtes. Seran molt
intenses en el sentit que podreu triar dos àmbits, el de Sant Joan de Déu o el del Cap Sardenya, que també s'han posat a la nostra disposició i d'aquí vull agrair. Segons els vostres interessos us podeu decidir on voleu fer les vostres pràctiques. En el Cap Sardenya veiem que està molt enfocat amb les tasques pròpies de l'atenció primària, orientada molt al suport que podem donar als professionals mèdics o inclús les infermeries en pràctica avançada. A Sant Joan de Déu estareu al costat dels nostres assistents clínics que estan actius, que són 4, com ha dit el doctor Manel del Castillo, que estan als serveis de COT, cirurgia i oncologia. Rotareu per aquests serveis i sobretot tindreu oportunitat no només de conèixer les seves tasques diàries, sinó com hem integrat aquesta figura, i l'estem integrant, amb la resta de l'equip de suport d'un servei, perquè ha estat necessari redefinir i harmonitzar totes les tasques de la resta dels equips. Les TCAIs, la secretària de servei, la infermera gestora, els administratius de la unitat d'hospitalització, els administratius que estan a la recepció. Per tant, és una remodelació global que fa les institucions al voltant d'aquesta figura. Per tant, és un reinventar-se i una millora contínua. Per últim, comentar-vos que les pràctiques comencen al setembre, però hem tingut o tenim previst que podem començar-les a fer, si voleu, el mes de juliol. Estem preparats per això i crec que també us pot ser una facilitat per les vostres necessitats que comenceu al juliol, els que vosaltres vulgueu. La coordinadora de pràctica serà la Clara Vallès, que probablement es posarà en contacte amb tots vosaltres i esperem que sigui del vostre interès. Com ha dit el doctor Ledesma, estic a la vostra disposició per qualsevol cosa. Tindré l'oportunitat de saludar-vos personalment quan vingueu a fer aquí les pràctiques i jo crec que serà un ganar-ganar, un win-win, el fet que les institucions, com ara les que s'han presentat i nosaltres mateixos, estem fent una tasca de futur en aquest sentit. I res més, Albert, si vols dir alguna cosa més. No, simplement deixar un torn obert de si hi ha algú dels assistents com alumnes que tenen alguna pregunta en referència al que han dit els ponents o en quant als continguts o metodologia del curs, doncs ara és el moment que ho facin.